crec que hem d'aconseguir que els joves universitaris d'alguna manera visquin alguna experiència emprenedora. Tant si els hi ha de servir per poder crear la seva startup i viure d'ella i donar feina a altres joves, perfecte. Però si també viu una experiència i no acaba de funcionar bé, l'aprenentatge que obtindran d'aquesta experiència emprenedora és un bagatge de coneixement que els hi serà molt útil pel que vulguin fer la vida, ja sigui buscar feina per un tercer, o treballar en una administració, o facin el que facin. El fet de tenir un model propi d'emprenedoria universitària que recull les necessitats de les tres escoles i un itinerari emprenedor propi insertat dins el currículum formatiu dels nostres estudiants ens permet anar un pas més enllà, que és obrir-nos cap al territori i establir vincles amb les altres universitats que tenen itineraris emprenedors. I jo crec que hem d'anar per aquest camí, realment, no? Hem d'anar aquest camí, hem d'anar per aquest camí de fomentar l'activitat emprenedora, de dotar-los d'eines en gestió empresarial, de dotar-nos de competències emprenedores, doncs perquè bé, amb un projecte propi, o bé dins de les empreses, o bé dins de les administracions, doncs puguin abocar tot aquest coneixement i aquestes capacitats emprenedores que porten els joves ara, avui dia. Crec que és molt important fer alguna cosa més. I aquesta jornada trobo que és un bon exemple per nosaltres. Participem activament en diverses, però aquesta és especialment interessant perquè també és un concurs i potencia un projecte que han desenvolupat un equip d'alumnes a la universitat. Jo crec que la jornada posa de manifest que Tecnocampus està tractant l'emprenedoria de manera, no sé si podríem dir holística, de manera impregnant el concepte d'emprenedoria en els seus plans d'estudis, en la seva activitat física en aquest campus magnífic, on hi ha empreses instal·lades, on hi ha startups tecnològiques que fan el seu dia a dia, hi ha acceleradores, hi ha també la part docent. Per tant, aquesta integració de tots aquests conceptes es veu que Tecnocampus soluciona molt bé, es veu avui aquí en aquesta jornada.